Magnus magna magnum, scientiam nostra est, medica medicinalis. Savantissimi doctores, medicine professores, quic assemblati estis, salus, honor et argentum, atque bonum appetitum. Bene benedicti el nostre professorum. Que es presenti el batxiller aspirant de doctor. Que es presenti, que es presenti. Humilment, savis doctors, es presenta l'estudiós. Fins avui, futur col·lega, era noble la humilitat. S'ha acabat, però, des d'ara has d'anar tibat. Un cop ben examinat, un cop ben interrogat, demostrada ja la ciència i la capacitat, en presència dels millors doctors de la facultat, jo et declaro doctorat. Vivat, vivat, cent cops vivat, novus doctor. Presum, fill meu, que qui presum fa fum. Vivat, vivat, cent cops vivat, novus doctor. Ara que ja ets acceptat en la nostra facultat, vull revelar-te el secret que et farà celebritat. Escolta'l bé, a cau d'orella. Amb aquests secrets germans guariré malalts i bojos, no em cabrà pesar les mans el diner que plourà dojo. Curaré la sarna, la ronya, la tinya, la febre, la pesta, la gota, els ulls de poll, la gro i fins i tot el xarampió. Curarà la sarna, la ronya, la tinya, la febre, la pesta, la gota, els ulls de poll, la grop i fins i tot el xarampió. I com que ara ja ets doctor, rebràs les eines i els estris de la nostra professió. Ego sum doctor. Ego sum doctor. Ara podré receptar, purgar, sagnar, punxar i fins i tot matar impunament a la terra. Purgar, sagnar, punxar, tallar i fins i tot matar impunament a la terra. Vivat, vivat, per sempre vivat, novus doctor. Aquests que heu vist aquí són els rituals segons l'ús i els costums en què es doctora un metge. Ara, però, us vull explicar com va anar això del meu doctorat, perquè heu de saber que jo sóc metge. Bé, em dic i em diuen metge, perquè de debò, el que jo sóc, el meu ofici, és el de llenyataire. I aquest és l'embolic. Voleu saber com va anar tot? Voleu saber com un pobre i esparracat llenyataire esdevingué metge? Tot va ser cosa d'unes garrotades, perquè les garrotades poden fer que el blanc es torni negre i el negre blanc. Però parlem-ne d'això. Si a vosaltres un bon matí assolellat, un matí amb cant d'ocells i vent als arbres, se us presenta un ganapiàs amb un bon garrot tot dient «Quina nit més fosca!», vosaltres respondreu «Noi, vas ben errat, perquè és de dia». I ell insisteix i t'amenaça. Tu dubtes ja, però dius encara «Mira quin sol!», i ell et venta garrotada. Tu potser n'aguantaràs una i potser una altra, però a la tercera diràs «Sí, és de nit». Però el teu cor i els teus ulls sabran encara que és de dia, que el matí és brillant
que llua el sol damunt dels arbres que gronxa el vent. Així doncs, la veritat és que sóc llenyataire i seguiré sent-ho. Però faig de metge. Ara veureu com va anar tot això. No, no i no. Et dic que no vull fer res i que aquí només parlo jo, que sóc l'amo. I jo et dic que faràs tot el que jo voldré. Bé, vaja, no em vaig casar amb tu per les teves impertinències. Quin cansament haver d'aguantar una dona tota la vida. Ja té raó el savi Aristòtil quan diu que una dona és pitjor que un dimoni. Aquí el teniu, el savi. No en surt ara parlant del seu beneit, Aristòtil? Savi i molt savi. Digue'm tu, on trobaries un llenyataire que sàpiga parlar i raonar les coses com jo? Pensa que jo he servit 6 anys a un metge famós. Pensa que jo era ben jove i ja sabia força coses de memòria. Fuig, poll presumit. Fuig, gallina pudent! Maleït sigui el dia que em vaig casar amb tu. Maleïda sigui l'hora en què vaig dir sí. Gràcies al cel s'hauries de donar cada matí en llevar-te de tenir una dona com jo. No te la mereixes. Martina, no en parlem més d'això, perquè si he d'anar a l'infern ja sé ben bé com serà. Perquè ja me l'has fet tastar aquí, a la terra. I tot el que els dimonis em diran, tu ja m'ho has dit. Massa poc. A l'hospici em duràs mal home. Aquí el teniu, un perdut, un brètol, que se'm menja tot el que tinc. Mentida, només me'n bec una mica. Que se'n veu peça a peça les 4 misèries que tinc a casa. És que sóc casolà, jo, i visc de la casa. Si fins i tot el llit m'ha pres i l'ha venut al perdulari. Així et llevaràs més d'hora. Ni un moble m'ha deixat a casa. Així ens serà més fàcil de canviar-nos. Penseu que del matí al vespre no fa res més que jugar i beure. És per no avorrir-me, dona. I mentrestant, què vols que em faci jo de la família? Fes-ne el que et sembli. Monstre! I he de dur jo sola la càrrega d'aquests 4 fills als braços. Deixa'ls a terra. Tot el dia em demanen pa. No deixis de donar-los-hi, així es faran ben grans. Quan jo estic ben menjat i ben begut, m'agrada que tothom estigui ben tip a casa meva. I d'on vols que el tregui, desvergonyit? Però això s'ha acabat. Dona, anem a poc. Et penses que he de sofrir tota la vida les teves insolències i les teves disbauxes? Calma, una mica de calma, si et plau. No ens acalorem. Però jo he de trobar la manera d'adobar-te. Muller, que ja saps que no tinc gaire paciència i que tinc el braç dur. Ja. No em fan por les teves amenaces. Estimada, petita meva, pensa en la teva pell. Ni així de por em fas. Dolça meitat, ja veig que vols una coseta de mi. Et penses que m'espanten les teves paraules? Estimadeta meva, que t'estiraré les orelles. Begut. Que et pagaré. Bot de vi. Que t'apallissaré. Infame. Que t'espera una llisada. Traïdor, insolent, mentider, covard, murri, bergant, perdulari, pillet, brètol, estafador, lladre! Ha! Ja veig que vols rebre. Ai! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Ai, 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 ai! Ei, què veig? Ai! Quina vergonya! Ai, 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 Què és això? ai, ai, No ho veieu? ai, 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 Prou! ai. Què és això de pegar la dona d'aquesta manera? I si jo vull que em pegui, què? Ah, sí, filleta, sí, no hi tinc res a dir. Qui us mana d'embolicar-vos? M'he equivocat, perdó. No és pas cosa vostra, això. Teniu tota la raó. On s'ha vist, això? Quina impertinència. M'excuso. Què n'heu de fer? Res. Doncs per què hi heu ficat el nas? Jo... Ocupeu-vos del vostre. Ja no dic paraula. Vull que em peguin. D'acord? Suposo que no teniu res a dir. No. Heu vist el ximple ficant-se on no el manen? Ai! Veí, us demano perdó de tot cor. Feu, atonyineu tant com vulgueu la vostra dona. Jo us ajudaré, si voleu. I si jo no vull, què? Ah, doncs això canvia la cosa. Si li vull pagar, li pego. Si no li vull pagar, no li pego. Exacte. És la meva dona, no la vostra. És ben cert. I vos no sou ningú per amenar-me. D'acord. No necessito per res la vostra ajuda. Això mateix. Heu vist l'impertinent ficant-se on no el demanen? El savi ha dit, si no vols rebre, no t'emboliquis. Ai, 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 ai. Apa, fem les paus nosaltres, xoca-la. Sí, després d'haver-me pagat d'aquesta manera. Això no és res, xoca-la. No vull. Què? No. Doneta meva? Mm. Apa, dona. No cal que t'escarrassis. Vine. No.
Vull estar enfurismada. Per una cosa tan petita, vaja. Deixa'm. Això que et dic. M'has maltractat massa. Bé, doncs, et demano perdó. Dóna'm la mà. Et perdono, però me les pagaràs. Ets ben ximpleta de prendre't així una cosa tan petita. 5 o 6 cops de bastó per als qui s'estimen no són res. Són coses que espavilen. Apa, adéu, me'n vaig al bosc. Et prometo que avui duré un centenar de feixos de llenya. Què us ha semblat, això? No és fastigós. Creieu que es pot suportar. Però us asseguro que he trobat la manera de venjar-me dels seus cops. Ja ho veureu. Un dia li salaré el menjar amb tanta sal i bacallà que s'haurà de beure tota una galleda plena d'aigua. Un altre li bullirem les sopes una rata grossa i ben fastigosa. També podria posar-li sabó al mànec de la destral i li relliscaria cada cop que es posés a tallar llenya. Però de tot això pot adonar-se'n i sospitarà que he estat jo. Encara me les carregaria. He de trobar una altra mena de malifeta. Ja m'ho empescaré. Ah, senyors Ganarel, te'n recordaràs de qui és la teva dona, Martina. Com hi ha món, amic meu. Hi han feines i feines. Però aquest encàrrec és ben bèstia. I el que és jo, no sé pas com ens en sortirem. Què vols fer-hi, company? Bé cal que fem el que l'amo ens mana. Pensa que es tracta de la salut de la filla de l'amo, de la dolça Lucinda. Pensa que mentre segueixi malalta no hi ha casament. I si no hi ha casament amb cap ric gentilhome, nosaltres no en tocarem ni 5. Cal, doncs, que ens afanyem a trobar un metge com l'amo ens ha manat. Les idees que penso no són prou dolentes. N'he de trobar una de pitjor. Un altre metge. Però si ja n'ha passat un centenar. Ara, que tots hi han perdut el llatí i sense trobar el remei. Ella, malalta que malalta. El pare, metges i més metges. Els pretendents, sense poder-se casar. I nosaltres buscant un altre metge com qui busca cargols. Potser avui el trobarem. Dóna 3 voltes i busca-la bé. Em deia sempre la mare. Venjança i venjança. Les garrotades em couen i l'únic ungüent per a curar-les és de fer-les i pagar. Ai, senyors, perdoneu, no us veia. Estava capficada. Però què hi fèieu voltant així? Nosaltres també ho estem, de capficats. Tothom té els seus maldecaps. Nosaltres cerquem el que ens agradaria trobar. Us hi podria ajudar, per ventura? Potser sí. Estem cercant un home savi, un metge especial, que pugui guarir la filla de l'amo. La pobreta està malalta d'una malaltia silenciosa, però molt trista. Ha perdut la paraula, ha emmudit. Molts metges ho han fet tot per tal de fer-la parlar, però ha estat en va. Ella muda que muda. I aquí ens teniu cercant per aquests camps el metge únic i meravellós, que amb secrets admirables i remeis especials pugui tornar la veu a la malalta. Calleu, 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 que em sembla que ja se m'ha acudit la venjança contra el meu home. Ja podeu dir que heu fet sort. No hauríeu pogut trobar ningú millor que jo per ajudar-vos a trobar el qui cerqueu, perquè nosaltres tenim un home, el metge més meravellós del món, per a les malalties desesperades. Per favor, digueu-ne, on el podríem trobar? Res de més fàcil. El trobareu per allí, en aquell camp que talla llenya. Un metge llenyataire? Potser voleu dir que cull herbes medicinals per a fer receptes? No, i no, talla llenya. Ell és un home extraordinari. Li agrada fer això. Capriciós i extravagant, mai no ho diríeu que és metge. Vesteix com un pòtol, s'hi fa el ximple. Amaga el seu saber, fingint-se pagès. Però de metge tan savi no n'hi ha dalt. Ja és ben curiós que tots els grans homes hagin de tenir la seva mica de bogeria. Aquest no en té una mica, no? No. En té un bon tros. Perquè heu de saber que de vegades arriba a necessitar una bona ració de garrotades per a reconèixer que és metge. Perquè si ell s'entesta a negar-ho, no aconseguireu res. Mai no us dirà que és metge si no feu anar el bastó i li engegueu una bona pallissa. Quina follia més estranya. I tant,
Després d'això veureu com fa meravella. I com se diu aquest metge famós? Esganarel, de seguida el coneixereu. D'un coll tot blanc i un vestit groc i verd. Un vestit groc i verd? És el metge dels lloros, potser. Però de debò, és tan bo com dieu? I tant que sí. No us dic que fa miracles. Doncs fa miracles. 6 mesos enrere, una dona, la pobreta, es va morir. Ja li preparaven l'enterrament. Ja feia 3 hores que era morta, i ben morta, quan per força hi duen el nostre metge. Esganarel que entra, obre la boca de la malalta, li posa dins una gota de no sé què, i en aquell mateix instant ella es va alçar del llit i es posà a passejar per la casa com si res. Oh! Quina gota, senyor, quina gota! Voleu un altre miracle? Sí. Doncs tenim. La setmana passada, un nen, un noiet de 12 anys, va caure de dalt del campanar a terra. Es va trencar el cap, els braços i les cames. Doncs bé, li porten al nostre metge. Esganarel, que veu la trencadissa, va fer-li unes fregues amb un ungüent que ell sap fer, i el noi es va posar dret i fugir corrent cap a jugar a saltar i parar. Oh! A mi em deixeu parat! Quin ungüent, senyor, quin ungüent! I quin metge, senyors, quin metge! Refum! Aquest home és el que ens cal. Anem a cercar-lo. Com podríem agrair-vos el gran bé que ens heu fet? Recordeu-vos, sobretot, de les garrotades. Refum! Deixeu-nos fer. Si només és qüestió de pagar, el tenim al sac. Quina xamba hem tingut de trobar aquesta dona! S'ha acabat el patir! Sento algú que canta i talla llenya. Ja he treballat prou. Ara toca beure. Un bon traguet. Respirem una mica. Quina set, tornem. Ai, dolça ampolla estimada, sempre plena de bon vi. Ets la meva enamorada i l'enveja del veí. Sempre hauries d'estar plena, mai t'hauries de buidar. Sense tu torna la pena, sense tu tot fa plorar. Apa, vaja, no comencem a entristir-nos. Aquí el tenim. Em sembla que teniu raó. Guaitem-lo de la vora. Apropem-nos-hi. Ets la meva enamorada i l'enveja del veí. Dimoni, què deuen voler, aquest parell? És ell, no hi ha dubte. Sí, aquí el tenim. Pastat. Igual com ella l'ha explicat. Murmuren i em miren. Quin en deuen dur de cap? Senyor, no sou pas vos qui s'anomena Sganarel? Què? Us demano si no sou per atzar aquell qui li diuen Sganarel. Sí i no, segons per què el vulguem. Volem fer-li polidament totes les fineses que polidament puguem fer-li. Si és així, jo sóc Sganarel. Senyor, estem encisats de veure-us. Ens han adreçat a vos i venim a implorar el vostre ajut perquè el necessitem de debò. Si veniu per a tractar d'alguna cosa de la meva feina, ens entendrem. Sou massa amable. Però poseu-vos el barret, senyor. El sol us podria perjudicar. Cobriu-vos, tapeu-vos, senyor. Quina gent més plena de romans. No té res d'estrany, senyor, que haguem vingut a trobar-vos. La vostra anomenada. Enllestim, senyor, sóc Sganarel, el millor llenyataire d'aquest bosc. No es tracta pas d'això. Els meus feixos de llenya són els millors. No és pas d'això del que parlem. Us els venc a 100 sous cadascun. Ah, senyor. No regategeu, no els puc donar per menys. Senyor, estem assabentats de tot. Doncs llavors, sabeu els preus del mercat? Deixem això. No us burleu de nosaltres. Doncs jo us juro que abans cremo tota la llenya que donar-vos-la per menys de 100 sous al feix. No us en doneu vergonya? No és ben trist que un home com vos, savi, savíssim, un pou de ciència, faci una comèdia tan grollera que parli com un brètol, que amagui el seu saber, un metge tan famós. És bo, això. Vosaltres no aconseguireu amagar-nos-lo. Què dieu? Que per més que emboliqueu la troca, en traurem l'entrellat. Perquè jo sé el que sé. Què sabeu? Què voleu dir? Per què em preneu? Us prenem pel que sou, per un gran metge. Un gran què? Dieu, un gran què? Ja li surt la bogeria. Senyor,
no negueu més la veritat. No ens feu fer el que no tenim cap ganes de fer. Fer què? El que vos us courà i a nosaltres ha de cansar-nos. Diantre, feu el que vulgueu. No sóc metge i no sé què voleu dir. Ja veig que no hi haurà altre remei. Confesseu francament que sou metge. Refum! No ens feu perdre més el temps. Ja m'empipen. Senyors, us ho torno a dir i a repetir. No sóc metge. No sou metge? No, Sou metge? no i no. Si vos ho voleu. Si no hi ha altre remei... Què hi farem? Senyors, sóc tot el que vulgueu. Doncs perquè ens heu obligat a emprar la violència. Perquè ens heu donat la feinada de pagar-vos. Us asseguro que no m'agrada gens, que em sap greu. A mi m'empipa, de debò. Però escolteu. Què dimonis vol dir tot això? Feu gresca o bé sou bojos? Per què voleu que sigui metge? Com s'entén? Ja hi torneu? Torneu a negar que sou metge? És clar que ho nego, com he de dir-vos que no ho sóc de metge. Mai llamp. Esclar, no sou metge. Tornem-hi! Bé, senyors, si així ho voleu, sóc metge. Apotecari tot, si voleu. Més m'estimo donar-vos la raó que no deixar-hi la pell. Ara m'agradeu. Estic content de veure-us tan ple de seny. Dóna bo de sentir-vos-ho dir, això. Senyor, us demano perdó de tot cor. Senyor, perdoneu les molèsties, però calia. Home, vols-te jugar que m'equivoco? Que m'he tornat metge sense adonar-me? Senyor, veureu com estareu content de ser sincer amb nosaltres, com en traureu les palles llargues. Però, senyor, voleu dir que no hi cap un petit error? N'esteu ben segur que sóc metge? I tant! De debò! No hi ha dubte. Ja ho veieu, i jo sense saber. I ara, si sou el millor metge del món... Un metge que ho cura tot. Renoi! Hi havia una dona que feia 3 hores que era morta. Ja anaven a enterrar-la quan vos, amb una gota de no sé què, la vàreu fer retornar i de seguida es va posar a passejar per tota la casa. Mosca! Un noiet de 12 anys va caure de dalt del campanar. Es va trencar el cap, les cames i els braços. Vos, fent-li fregues amb no sé quin ungüent, el vareu fer posar dret de seguida i se'n va anar a jugar, a saltar i parar. Dimoni, em deixeu parar? Senyor doctor, segur que quedareu content de nosaltres i del nostre amo. Guanyareu tot el que voldreu. Tot el que voldré? Com us dic? Ah, llavors sóc metge, no hi ha dubte. Me n'havia oblidat, però ara em torna la memòria. De què es tracta? On cal anar? Nosaltres us hi durem. És qüestió de visitar una noia que ha perdut la paraula. Oh, jo no l'he pas trobada pel bosc, us ho prometo. És de la Grècia. Anem, si us plau. Sense vestit de metge. Ja us en trobarem un. Teniu, porteu i vigileu l'ampolla de xarop del metge. Això ho cura tot, fins i tot les garrotades. Refum! Aquest metge m'agrada. Se'n sortirà de tot perquè és divertit. Jo em dic Lucinda i sóc la filla de Geronte, l'amo d'aquests 2 criats que heu vist aquí. Sí, aquells que cercaven un metge, recordeu? El meu pare em volia casar amb un home ben ric, però jo li vaig dir: «Pare, jo m'estimo Leandre». I ell va fer: «Aquest estudiant que no té ni 5? No, i 100 cops no. Et casaràs amb aquell que jo et triï». Què podia fer? Em guaitava els pretendents i m'agafava una pena. No n'hi havia cap com el meu Leandre. I llavors vaig tenir la idea, la gran idea. Em fingiria muda. Faria veure que del disgust m'havia fugit la paraula. Ho enteneu? Ho veieu? A tot aquell que em demanava, jo feia... I això fa dies que dura, però jo... Ara, tot seguit em sentireu. No sé pas com anirà tot això. M'han dit que els criats han trobat un metge molt savi, però jo... Adéu. Fins ara. Sí, mi senyor. Em penso que quedareu satisfet. Us hem portat el més gran metge del món. Abatua! Si aquest no se'n surt, ja podem plegar, perquè cap dels altres metges no li arriba a l'alçada de les sabates. És un home que ha fet cures meravelloses. Que ha guarit malalts
que ja eren morts. Ara que ja us he dit que és de mena capritxosa. De vegades divaga una mica i aleshores no sembla pas tan important. Però ho és de debò. És molt divertit. Hi ha cops que sembla ximplet. Però en el fons és un pou de ciència. Quan vol, parla com un llibre. I arreu del món se'n sap de la seva saviesa. Teniu, em moro de ganes de conèixer-lo. Ara l'aniré a cercar. Ja el veig jo, el vostre metge. Si fa o no fa, com tots els altres. El que la vostra filla necessita és un bon marit ben plantat. Dida, ja ho estàs barrejant tot com sempre. Una cosa és la malaltia de la nena i una altra cosa és el casament de la nena. Per a curar-li la malaltia li duc metges. I per casar-la ja li he dut un munt de senyors rics, amics meus. Però ella els ha dit que no a tots. Què més puc fer-hi? Porteu-li el senyor Leandre. Aquest sí que se l'estima. Veuríeu com li passen tots els mals. De tan contenta es posaria bona. I així enllestiríeu d'un cop, amb la malaltia i amb el casament. Què dius, poca solta? Aquell desgraciat d'en Leandre, que és més pobre que un ratolí, no me'n parlis mai més d'aquest xicot. No deixaré mai que la meva filla es casi amb aquest poeta arruïnat. Ho has entès? Feu el que vulgueu, però jo us dic que aquesta és l'única solució. La vostra filla seguirà muda. Ai, Dida, que n'ets de pesada. Aquí el senyor Geronte sap el que ha de fer. Refum, calla, i que n'ets d'impertinent. L'amo no els necessita, els teus consells. El senyor és el pare de la seva filla i és prou assenyat per a saber què li convé. Calmeu-vos, home, calmeu-vos. Senyor, vos no la coneixeu. Si comença amb els seus discursos, estem perduts. Cal que sàpiga el respecte que us deu. Està bé, però cal que t'engresquis d'aquesta manera. Prepareu-vos, senyor. Aquí teniu el nostre metge. Senyor, estic encisat de veure's a casa meva. Us necessitem tant. El gran savi grec Hipòcrates diu que ens tornem a posar el barret tots dos. Això diu el savi Hipòcrates? Sí. A quin llibre, si us plau? En el llibre que parla dels barrets. Ah, si ho diu Hipòcrates, cal fer-ho. Aquí el senyor metge ja sap les coses meravelloses que Què jo ho he fet. dieu, això? A vos. Jo no en sóc pas de metge. De debò. De debò? Ah, oi, I per què em pagueu? Ara ja podeu dir ben bé que sou metge. Jo no he estudiat pas més que vos per a ser-ho. Quin diable d'home m'heu portat? Ja us he dit que era un metge burleta. Doncs jo l'enviaré a passeig amb les seves burles. Deixeu-ho córrer, senyor. Ho fa per a riure. Doncs no em facis de gràcia. Mi senyor, dispenseu la llibertat que m'he pres. Mi senyor, estic al vostre manar. Em sap molt de greu. No cal parlar-ne. L'esgarrotat Deixem-ho que córrer. he tingut l'honor de donar-nos. No en parlem més. Senyor metge, tinc una filla que pateix d'una malaltia estranya. I que n'estic de content que la vostra filla tingui necessitat dels meus serveis. Voldria de tot cor que vos i tota la vostra família us trobéssiu en un cas semblant. Per així poder-vos servir a tots plegats. I que n'estic d'agraït dels vostres sentiments. I com es diu la vostra filla? Lucinda. Oh, quin nom més bonic per a curar, Lucinda. Ara us deixo, mi senyor. Vaig a veure què fa. Però teniu, aquí ve. Ja l'esperava amb tota la medecina. On la teniu? Al cap. Aquesta és la malalta? Pobra criatura, no us escarrasseu, no el teniu vos, el remei. Ja hi tornem. Què diu aquesta dona? Vols callar? No em feu cabal, senyor. Aquesta és la meva filla, l'única. Si se'm moria, no me podria consolar. Ja se'n guardarà com d'escaldar-se. No es pot morir sense el permís del metge. Apa, calleu tots que el senyor metge parlarà. Aquí tenim una malalta que fa força goig. Més d'un home ben sa s'acontentaria amb una noia així. L'heu fet riure, senyor. Millor, quan el metge fa riure el malalt, és el millor senyal del món. I bé, vejam de què es tracta. Què teniu? Quin és el vostre mal? Ang, ing, ong. Què dieu? Ang, ing, ong. Què? Ang, ing, ong. Ang, in, ong. No us entenc pas. Quin dimoni de llenguatge és aquest? Aquesta és la seva malaltia. S'ha tornat muda. I fins ara no hem pogut saber-ne la causa. I aquest accident retarda el seu casament. I per què? Perquè si muda no la voldrà cap dels pretendents que li tinc preparats. I quins són aquests ximplets que no volen una muller muda? Us prego que si podeu salvar-la, ho feu. Doneu-me el braç. Apa, dóna-li el braç. El pols m'indica que la vostra filla és muda. És veritat.
I m'agradaria que em poguéssiu dir de què li ve. Res de més fàcil. Això li ve d'haver perdut la paraula. Està bé, però jo voldria saber quina és la causa que fa que hagi perdut la paraula. Tots els nostres millors llibres us diran que és per l'impediment de l'acció de la llengua. Perquè suposo que la nena deu tenir llengua. Teniu, no se m'havia acudit de mirar-la ahir. I tant, Sant Cristià que en té, i tant! Treu la llengua, que puguin veure-la. Què us deia jo? Aristòtil diu sobre això coses molt boniques. Ho crec, però dèieu que l'impediment li ve de... Això mateix, que això li ve d'uns certs humors líquids, m'enteneu? Que els savis anomenen humors pecans. És a dir, humors pecans. Aquests humors són un baf, m'enteneu? Un baf que puja a la regió de les malalties. Per a dir-ho així, venen. Enteneu el llatí? Gens ni mica. No enteneu el llatí? No. Cabriccia sarcituram catalamus singulariter nominativo ec musa, la musa. Bonus bona bonum Deus sanctus, es neoratio latinas? Etiam siquare, perquè quia substantivo et adjectivum concordat in generi, numerum et casus. Si jo hagués estudiat. Quin pou de ciència! Sí, és tan bonic que no hi entenc gota. Doncs com que aquests vapors de què us parlo passen del costat esquerre on hi ha el fetge, al costat dret on hi ha el cor, resulta que el pulmó, que en llatí anomenem armian, que comunica amb el cervell, dit nasmus en grec, per mitjà de la vena cava, anomenada cúbile en hebreu, troba pel camí el baf. I el baf i els vapors, i el baf. Fixeu-vos en això, sisplau. Sí. La malignitat del baf i dels vapors, escolteu bé això, sobretot... Sí, ja ho escolto. Tenen una certa malignitat causada. Estigueu atents. Ja ho estic. Causada per l'agror dels humors líquids que pugen de l'estómac. I llavors... Paf! Paf! M'enteneu? Paf! Osabandus nequis nequer. I això és precisament el que fa que la vostra filla sigui muda. Uf! Que bé que ho heu xafat, senyor metge. Si jo tingués una llengua tan ben penjada. No hi ha paraules. Impossible de raonar millor. Només una cosa m'ha estranyat. Això que el dit del fetge i del cor. Em sembla que els poseu en un lloc diferent d'on són, que el cor és al costat esquerre i el fetge és al costat dret. Això era abans. Ara ho hem canviat. Ara practiquem la medicina amb un mètode completament nou. Però digueu-me, què podríem fer a la malalta per tal de salvar-la? Què podríem fer? Sí, què podríem fer? Torneu-la a ficar al llit. I per a remei feu-li prendre pa sucat amb vi. I això per què? Perquè la barreja de pa i vi té una virtut simpàtica que fa parlar. Què és el que hom dona als lloros per a menjar? Pa sucat amb vi, oi? I els lloros parlen, no és cert? Doncs si a la vostra filla Lucinda li doneu per a menjar pa sucat amb vi, què és el que haurà de fer necessàriament? Haurà de parlar, no hi ha dubte. Jo tornaré aquest vespre a veure com es troba. Bon dia tingueu. Espereu una mica, si us plau. Què voleu fer? Dar-vos diners, senyor metge. No n'acceptaré, senyor meu. Senyor metge. Cap ni un. Escolteu. De cap manera. Per favor. Teniu ganes de riure. Ja està. Jo no treballo pels diners. Ho crec. Ja fan el pes. Sí, senyor metge. Jo no sóc un metge que es vengui a pes d'or, m'enteneu? Però que ho sé. Jo no faig res per interès. Mai no gosaria pensar-ho. Adéu-siau. Home, això no va pas malament. Si tot em surt així... Senyor, fa estona que us espero i vinc a demanar-vos la vostra ajuda. Aquest pols no em fa gens de goig. Però si jo no n'estic de malalt. No és per això que he vingut a trobar-vos. Si no esteu malalt, per què diantre no ho dèieu? No, no ho estic. Per a dir-vos-ho en dues paraules. Jo em dic Leandre i estic enamorat de Lucinda, la malalta que acabeu de visitar. I com que el seu pare no em deixa veure-la, goso demanar-vos-ho. Poseu-vos de la meva banda. Ajudeu-me a veure-la. Per qui em preneu? I ara? Jo no en vull saber res del vostre amor. No crideu. No feu soroll, si us plau. Doncs jo vull fer-ne. Sou un impertinent. A poc, senyor metge. Un imprudent. Per favor. Però què us heu pensat?
Senyor metge... Un insolent! No parlo per vos. Vos sou un home com cal i tindré molt de gust de servir-vos. Però pel món corre cada insolent, cada imprudent, cada impertinent. Ara que no és aquest el vostre cas. I ara, a les persones se les coneix de seguida. Digueu-me què volíeu. Heu de saber que aquesta malalta que voleu curar no ho està de malalta. Tan sols ho fa veure. El seu pare, el senyor Geronte, la vol casar amb un home important. I de mi no en vol ni sentir el nom. Ella, per poder-se lliurar de tot això, s'ha inventat tota aquesta comèdia de la malaltia. Ara no veig el moment de poder-la veure. Però anem. Tot caminant, us explicaré el meu projecte. Anem. El vostre amor m'emociona d'una manera que no ho hauria dit mai. Voldria tenir tota la ciència dels llibres per tal d'ajudar-vos. Però, justet, sé llegir. Un metge com vos? Jo tan sols sóc el metge a garrotades. Què em dieu? Aquí em teniu, vestit d'apotecari. Si amb aquesta disfressa aconsegueixo parlar amb la meva Lucinda, li diré com l'estimo. I marxarem tots dos plegats cap a casar-nos en una ermiteta llunyana. I com friso per veure-la! Senyors Ganarel! Senyors Ganarel! Em cridàveu? Què voleu? Mireu-me ben bé. Què us sembla la meva disfressa? S'ho empassaran això de que sóc un apotecari? Potser us reconeixeran. El senyor Geronte m'ha vist ben poques vegades i sempre de lluny. Ara us presentaré al senyor Geronte dient-li que vos sou el més rar apotecari i que teniu les més rares fórmules per a guarir tots els mals. Un cop dins la casa podreu parlar amb la vostra estimada Lucinda. Després ja veurem. Valeri! Heu vist el senyor Ganarel? Atenció! Jo diria que l'he vist al jardí. Feu-vos enllà i deixeu tot a les meves mans. Doctor Ganarel, ara mateix preguntava per vos. Doncs sóc aquí, senyor. Qui és aquest home que us acompanya? Com està la vostra filla, senyor? Pobra Lucinda. Pitjor, molt pitjor. Després del vostre remei del vi, jo diria que la trobo més muda. Però escolteu... Excel·lent, excel·lent! Això és el que jo volia. Què dieu? Volíeu que es posés pitjor? I tant, senyor. Un cop posats a salvar-la, com més malament es trobi, millor. Així lluirà més resplendent la flama de la ciència, la medecina. No us entenc, no us entenc. Però us deia, qui és aquest home que heu portat? És... Què? Entès. Voleu dir l'apotecari. Aquell qui prepara els remeis i les medecines. Això mateix, senyor. La vostra filla en necessitarà molts de remeis i de medecines. Senyor, la senyoreta Lucinda vol caminar una mica. Això mateix, això mateix. Just el que li calia. Orejar-se, que passegi pel jardí. Senyor apotecari, preneu-li el pols. Després en parlarem tots dos de la malalta. Veniu amb mi, senyor Geronte. Us explicaré una de les qüestions més importants i subtils que es discuteixen entre els doctors. És la de saber si les dones són més fàcils de guarir que no els homes. Escolteu-me, si us plau, els uns diuen que sí, d'altres diuen que no. Oh, Lucinda, escolteu-me. Sóc jo, el vostre Leandre. No em descobriu. Amb l'ajut d'aquest gran home, el senyor Ganarel, he pogut arribar a vos per a parlar-vos. Ho tinc tot decidit. Escolteu, calleu, no us descobriu. Dissimuleu encara. Feu que sí o que no amb el cap a les meves preguntes. El vostre pare segueix entestat a no voler que us caseu amb mi. No vol saber res amb el pobre Leandre, oi? Encara us du pretendents perquè trieu un home ric. Escolteu bé això. He parlat amb el frare de l'ermita de Sant Antoni. Ens hi podrem casar. Què dieu? No voleu venir amb mi? No voleu ser la meva dona? Ja no estimeu el vostre Leandre. No ho dieu mai, això. Sempre us estimaré. Oh, Leandre. Verge Santa, quin nyap. Oh, la meva filla parla. Quin remei més bo. Quin metge admirable. Quin apotecari més savi. Com us ho podré pagar? Metge entre els metges. Ai, aquesta malaltia m'ha fet suar de debò. Ja ho veieu, senyor, quin parell d'homes savis. Sí, pare, he recobrat la paraula. Però per a dir-vos que no vull cap altre marit que Leandre. Però... No vull cap altre si no és ell. Ho tinc decidit.
Ho tinc decidit. Oh, nena. No ho sento, no puc escoltar-vos. Tant li fa que nevi com que plogui. Però jo- Que troni com que llampegui. No hi ha poder paternal que em pugui obligar a casar-me contra la meva voluntat. Jo tinc... Ho repeteixo, estic decidida. És que... El meu cor és de Leandre. Leandre? Abans de casar-me amb un home que no estimo, em tancaré a la caseta del gos i menjaré ossos. Però jo... No, de cap manera. Prou sermons. Perdeu el temps, no ho faré. Està decidit. Senyor, quin raig de paraules! No es pot resistir! Senyor metge, us prego que la torneu a fer muda altra vegada. Això sí que no puc fer-ho. Tot el que puc fer per a complaure-us és de fer-vos tornar sord, si voleu. Moltes gràcies. Et penses, Us he dit doncs? que no em podreu convèncer. Et casaràs amb un altre i ben de pressa! Abans morta. Calmeu-vos, calmeu-vos. Jo tinc el remei, jo tinc el remei. Creieu que podreu guarir aquesta altra malaltia? El remei el té el senyor apotecari. Recordeu la recepta. Herbetes de l'ermita de Sant Antoni. Matrimoniorum, matrimoni. Us cal una fugida galopant ràpid. Píndoles, ungüents. La porta del jardí és oberta. Àcid urbietà, cataplasmes, ràpid. Sangoneres a planet, cuita voleu. Oli purgant, ruibarb, canya fístula, sanet. Quines drogues són aquestes que heu dit, senyor metge? Em sembla que no les he sentit anomenar mai. Són drogues per a casos urgents. Heu vist mai insolència, com la de la meva filla? Les noies són una mica tossudes, de vegades. No podeu pensar com està d'enamorada d'aquest Leandre. Sembla boja. Aquests són els efectes de l'amor en les ànimes joves. Ara, que jo he sabut tenir-la ben tancada. D'això se'n diu tenir seny. Amb pany i clau. Ja veieu. Així he aconseguit que no es veiessin ni que es poguessin parlar. Ben fet. Si va d'una mica, fins i tot haurien gosat casar-se sense el meu permís. Voleu dir? M'han avisat que el noi fa passos per parlar amb ella. Mireu el murri. Però perdrà el temps. Així m'agrada. Aconseguiré que mai ho sentit, mai no arribi a parlar amb ella. La sabeu molt llarga, vos. Ah. Senyor! Què són aquests crits? Què voleu? Senyor! Parleu! Quin embolic més gran! Teniu la vostra filla fugit amb el seu Leandre. Era ell el que feia d'apotecari. Ara tornaran les garrotades. I aquest senyor metge? És el que els ha ajudat a fugir. Ja hi som, no us ho deia. Ah, criminal! Això heu fet! Aviseu la policia, de pressa, i no el deixeu escapar! Calmeu-vos i perdoneu-lo, senyor. A tu, dida, potser també tocarà el rebre. Ah, traïdor! Us asseguro que us faré castigar per la justícia! Refum, senyor metge. Us veurem penjat. Ben quietet, guardeu-vos de moure peu ni cama. Ja sabeu que en sabem de donar bastó, nosaltres. Que no som pas fluixos de fusta. Pobre home, senyors Ganarel, jo us dono les gràcies per haver ajudat la senyoreta Lucinda. Us voldria salvar. No us desespereu. Me n'he fet un bon tip de caminar. Estic rebentada. Em faig llàstima, però per fi he trobat la casa. Sou vos, amic meu? Què en sabeu d'aquell metge que us he adreçat? Allí el teniu, a punt de ser penjat. El meu marit penjat. El metge és el vostre marit. Ai, las, què he fet? Ha ajudat a fugir la filla de l'amo. Ai, maridet meu, és veritat que et penjaran. Dona, ja ho veus. Ai! I hauràs de morir davant de tanta gent. Què vols que hi faci? Si almenys haguessis acabat de tallar la llenya, jo me consolaria millor. Dona, aparta't que em parteixes el cor. No i no, jo vull estar amb tu al teu costat per ajudar-te ben morir. I no et deixaré fins que et vegi penjat. El comissari de policia arribarà aviat, i d'aquí a la presó, senyor meu. I de la presó on jo sé i vos sabreu aviat. No ho podríeu deixar en unes quantes garrotades? No, no i no, mai. Us deixo en mans de la justícia. Però què és el que veig? Teniu els enamorats que tornen. Pare! Jo també vull dir-vos, pare, aquí ens teniu. Volíem fugir i casar-nos sense el vostre permís, però un cop lluny, en girar-nos, hem vist la casa i el fum de la vostra xemeneia i els vostres arbres. Lucinda ha arrencat a plorar i hem dit, tornem enrere. Això no pot anar així. I hem tornat. Aquí ens teniu. Pare, jo tan sols us puc dir
el que us he dit sempre. Sóc aquí, sóc la vostra filla, us estimo i em vull casar amb Leandre. Per a dir-vos això he tornat. No hi calen pas més paraules. Caseu-vos, fills. Ara veig la meva tossuderia. Estic content. I d'aquest pobre home, el senyor metge, què en feu? Encara el voleu fer penjar? Penjar el doctor Esganarel? No pot ser veritat de cap manera, oi, senyor sogre? És clar que no. Tot era per fer gresca. La medicina s'ha escapat d'una i bona. Ja que no t'han penjat, hauries de donar-me les gràcies d'essa metge, perquè vaig ser jo qui va adreçar-te els dos criats. Així doncs, et dec les garrotades. Te les perdono, però, Martina. Ja n'estic tip de tantes garrotades. I potser vosaltres també, oi, nois? I ja ho sabeu. Recordeu el que us he dit en començar la comèdia. No són pas les garrotades la solució en aquest món. El que cal són paraules per entendre'ns bé tothom. No són pas les garrotades la solució en aquest món. El que cal són paraules per entendre'ns bé tothom.